societat cada vegada més estressada i mediocre, el valor rau en l'autenticitat, el benestar i la creativitat. Ser hacker del benestar és introduir-se en el soroll del quotidià i transformar la manera com ens han fet creure que és el món. El silenci avui és una revolució. Edgar Tarrés Falcó, hacker del benestar. Et convido a conèixer la bellesa, el potencial i la grandesa del teu de dins. A descobrir com el silenci, la natura i els seus sons són recursos que pots aprendre a utilitzar per fer les coses d'una altra forma, més personal i autèntica, que aporti el valor que el món necessita. Vine a descobrir que som éssers singulars i extraordinaris, capaços de trobar els nostres dons i liderar una vida o un projecte professional que toqui el més profund de la teva ànima i transformi el teu món.